preparada, preparada per què, enfonsar un determinat sector del Què feia el senyor Sallarès quan era director general de la policia? Doncs enviava a Mossos d'Esquadra, que en aquests moments tenen responsabilitat, perquè han anat passant temps, a TV3 ah, a, buscar pel·lícules del Padrino per portar-li al conseller. Això no és veritat. Això és veritat. Això. això és el que vostè feia. I que vostè estigui dient que en aquests moments tenim una policia no professional, una policia que, això... que no té lideratge, em policia... cosa... sembla una barbaritat. Tot això, tot això és pura inventiva. Sí. A pura inventiva, eh? feia, trucava aquest senyor, aquest senyor enviava a Mossos d'Esquadra, que venien aquí a TV3, sí, que... a buscar la pel·lícula del Padrino perquè el senyor Alavedra volia veure la pel·lícula del Padrino a casa seva. Això es feia. I vostè que...